El Consell de Direcció de la Universitat de Lleida ha anunciat que ja està resolt el cas de discriminació que va sortir a la llum en què una alumna havia estat expulsada d'un centre de pràctiques per no voler treure's el hijab. La universitat ha agraït a les dues parts que hagin acceptat dialogar i indiquen que el cas ha posat de manifest un problema que impediran que es torni a repetir. Així doncs, la Universitat de Lleida ha indicat que inclourà els convenis de pràctiques una clàusula explícita per evitar qualsevol tipus de discriminació per motius de sexe, religió o ètnia. La Fundació Sant Josep, on l'alumne va patir la discriminació, també ha anunciat que revisarà la normativa i l'adaptarà a la legislació vigent per garantir la no discriminació i protegir els drets i llibertats fonamentals.